tal? Com anem? Benvinguts a una nova edició d'aquests matins a Can Pineda. Matena Cafo. Bona matena, Enric Pineda i companyia. Bona matena, els mesetites. Ojo, diu Nuntor. Francisco, bon dia, Roger. Bon dia a tothom. Sí, suposo que m'hauré vist una miqueta canvi de look. I és que, com apareixen aquí, el centre surt, és aquí. No, és aquí. És igual. Que estem de Carnestoltes, senyors, que estem de carnaval, Carnestoltes aquí a Creadors TV. I el primer repte, el repte dels dilluns, d'aquest dilluns de Carnestoltes, era aparèixer en el directe amb una cosa al cap. I jo he aprofitat, ja que el Pisuer que passa per Valladolid, he dit, què millor que posar-me una senyora perruca, ni que sigui per dissimular aquesta protocalva que m'està començant a sortir. Coses de l'edat, senyors. Ai, Oliota Fargabon, Can Pineda, bon dia. Quin peluco, no? Pelucón. Nuntor, Enric Terribas, sí. Soc la Terribas. M'anava a dir que era més aviat una mena de cantant heavy dels 80, una miqueta reconvertit. No sé, una miqueta rotllo Van Halen, ¿vale? En sus buenos tiempos. Però bé, vull dir que com ja podeu veure, canvi de look, look guapo. Durant tota aquesta setmana, com ja vam dir la setmana passada, anirem fent cosetes, com que és Carnestoltes, anirem fent cosetes, i ja us puc avançar que demà farem un directe comentant un programa electoral, com sempre, però amb el afegit que serà una mena com de classe o masterclass de com maquillar-se, ja us ho dic ara, i tens el ros molt pujat, sí. Ja que t'hi poses bé. Doncs això, que demà serà una mena de masterclass de maquillatge, i el divendres m'agradaria comentar els programes electorals del PP i de Vox vestido para la ocasión. I ja... aquí ho deixo, d'acord? Aquí ho deixo. Bueno, jo no sé vosaltres, Sabadell, segons puc veure aquí a la finestra del meu despatx, s'ha despertat una miqueta ennuvoladet. La temperatura no és que sigui gaire baixa, la veritat, perquè he sortit un momentet a buscar la roba del penjador i ja estava bastant bé. I la setmana ve molt carregada d'actualitat, i no sé si voleu que la repassi una miqueta abans de posar-me amb el programa electoral d'avui, que serà, ja us aviso, el del PSC. Avui anirem i ens endinsarem en un programa de 154 pàgines, com és el del Partit dels Socialistes de Catalunya, i veurem algunes de les cosetes, bueno, més o més les impressions que m'ha donat a mi la seva lectura. Però abans de tot, no sé si heu llegit, bueno, ja heu llegit, heu vist, suposo que ho heu vist, perquè per xarxes ha corregut molt com van rebre o com van acomiadar la gent de Vic als de Vox que anaven a... Atenció, M5B m'ha començat a seguir. Moltes gràcies, M5B, ja tens el teu cafè, i si no, te l'agafes i t'estàs aquí amb nosaltres. Llavors, que vamos, que Vic la van liar parda i van considerar que el feixisme de Vic se'ls va rebre com se'ls havia de rebre, que era amb crits, amb vituperios i fins i tot cartant-los hòsties en els taxis que feien servir la gent de Vox per anar cap a Vic. Òbviament, hi ha hagut molta polèmica, fins i tot han sortit els socialistes dient que ells condemnen tot qualsevol tipus de violència, vingui d'on vingui, suposo que no se'n recorden de l'1 d'octubre del 2017, ni dels dies posteriors, que jo ja vaig començar a perdre l'oremus i el compte dels dies que van exercir la violència institucional contra nosaltres, però es veu que la violència condemnable és la que fan els indepis contra els de Vox, que ja us dic jo, jo personalment penso que si a la gent de Vox li dones això de marge per poder fer coses, faran coses tan o més violentes de les que van passar ahir a Vic. Diu-li perquè els de Vox s'estan fent estrès allà on van. Es veu que avui van a la Seu d'Urgell, doncs que es preparin.
que potser acaben amb una falla d'aquelles de la Seu d'Urgell insertada pel recte. L'Òscar de la família Caricú, bon dia, hola Carnestolta, sí, sí, i amb hashtag, que se note, ai, Carnestoltes, molt bé. Pitu Hype, Henry Pina de Hype, sí, què passa Pitu? O com diries tu? Què passa, Pitu? Oh, que tonto que estic, per favor. Hòstia, de bon matí, sembla mentida que vagi jo amb aquestes ganes de fer el gilipoà. Doncs bé, aquesta peluca se'm foten els pèls a la boca. Què tenim llavors? Doncs tenim una campanya electoral que s'ha animat amb aquestes mostres de, entre cometes, violència, que també s'anima perquè els de Junts per Catalunya van tenir un episodi, com us diria? Per mi un episodi lamentable a Can Twitter. Resulta que la Pilar Rahola va fer una foto d'un funcionari municipal de Barcelona enretirant un cartell de Junts per Catalunya, d'un fanal. Vale? Van sortir altres fotos amb altres funcionaris traient altres cartells també de Junts per Catalunya a la mateixa ciutat de Barcelona. I ja van començar a sortir els comentaris de Ada Colau ens treu els cartells dels de Junts per Catalunya, això és una falta de llances democràtica, no sé què, pum, pum. Altres fins i tot ja deien directament que... O sigui, va sortir, el Godwin va sortir i van dir així com, tu saps, Ada Colau que també traia cartells electorals els nazis, que dius, vale. El cas és que tot això ve de que Barcelona té una ordenança municipal a l'hora de penjar cartells electorals i resulta que hi ha llocs on no es poden penjar. I clar, quan de cop i volta un moment, un dels diu, però és que primer i després hi van penjar els de Podem. No, resulta que això és un... o sigui, sí, però no. Van penjar els de Podem? Sí. Després ningú va fer fotos, els van tornar a retirar. És a dir, la mateixa brigada de Barcelona va publicar una foto en la que es veia tot un magatzem amb tot de cartells de Junts per Catalunya, de Podem, dels PSC... Vamos, el cas és que l'Ajuntament... No te l'han colat, no, només t'han explicat la meitat de la història. El cas és que l'Ajuntament de Barcelona s'ha ficat una miqueta seriós amb el tema aquest de l'ordenança municipal, perquè resulta que les darreres eleccions municipals, és que la cosa va una cosa així, ¿vale? Resulta que l'Ajuntament de Barcelona, la norma municipal aquesta que impedeix que es pengin cartells en determinats quins llocs va ser una moció que va presentar en el seu moment en Xavier Trias. Famós, en Trias, ¿vale? Trias. Doncs resulta que fins ara hi era, però es deixava fer una miqueta, no es ficaven gaire de llances. Però resulta que a les darreres eleccions Junts per Catalunya de l'Ajuntament de Barcelona va presentar una instància a l'Ajuntament de Barcelona perquè es posés més dur amb el tema aquest dels cartells electorals penjats en llocs on no toca. Vale? I l'Ajuntament va dir, vinga, ens hi posem les piles i van dir, a les properes eleccions serem estrictes, a qualsevol lloc on no es pugui penjar cartells els traurem. I ha passat això, que resulta que qui penjava cartells on no es podien penjar era Junts per Catalunya, que de fet som tots, vale? I ara aquí ve la meva anècdota d'eleccions en general. Tots els partits polítics, si poden, pengen els cartells on sigui, vale? Trepitjant-se els uns als altres, enganxant-los a sobre dels altres, ficant-los en llocs on no toca, on no es pot. Per què? Perquè resulta que la normativa que regula on es pengen els cartells són municipals. Cada poble es fa la seva. Que n'hi ha pobles que no la tenen, altres que no ho han considerat oportú i d'altres que sí. Vale? Però és que a banda d'això, resulta que perquè al començament de les eleccions, els espais on la gent, els partits pengen els cartells, es sortegen, subhasten, d'acord? Llavors hi ha un dia que tots els partits van a una sessió a l'Ajuntament, diuen, hi ha aquest carrer, tu quin carrer vols, i se'ls reparteixen una miqueta així, vale? Per això cal anar de bon matí, perquè així queden els carrers més bons, coses així, no? Jaume Piqué, bon matí, què tal? Avui tindrem sessió, perquè ja tinc el tip preparat per fer-te la raid, ja t'ho dic ara. Doncs el cas és que, com que les normatives són municipals, i en principi al començament de la campanya ja s'han repartit els espais, en teoria la gent hauria de ser prou, no sé,
tenir prou ull i seguir les indicacions, però no, ningú ho fa. Vale? La CUP, per exemple, té tots els seus minions enganxant cartells on te sigui, bústies de correus, aparadors de botigues tancades, vull dir, una miqueta així, a saco paco, vale? Bon dia, Macnina. Pitu Hype, el Jopo Piqué està escalfant la banda. Ai, tita. El Jopo Piqué diu, avui tornem a la nova normalitat. Sí! Per cert, que ho sapigueu, que ho veieu aquí, Jaume Piqué té un corazoncito, té una corona i té un first. Per què? Perquè és el meu primer i, de moment, únic subscriptor al canal. Moltes gràcies. Bé, llavors, què tenim? Doncs tenim que avui em volia dedicar una miqueta al programa del PSC, el PSC, el Partit dels Socialistes de Catalunya, i el primer que m'ha sorprès aquest programa és el tamany. Sí, nena. El tamany. Rins de Meloni, bon dia, què tal? Has vist que avui he vingut en plan rubiaca? Soc una miqueta com el... no sé. Jo ho he dit abans, o soc una cantant melòdica dels 70 o un cantant heavy. Vull dir, prefereixo un cantant heavy, però, oiga, lo que toque, lo que toque. Doncs el cas és que el programa del PSC és un programa llarg, enorme, 154 pàgines. Toca moltíssims pals i tots els toca amb una certa... amb molt de contingut, d'acord? És tirant a feixuc llegir-lo, però dona moltes idees de quin és el seu tarannà, el tarannà que volen imprimir al govern si és que arriben a governar. I una de les paraules o de les expressions que fan servir més i que a mi més em té, com diguem-ne, com frapat o sorprès o més a la white, no sé ben bé com explicar-ho, és una expressió que fan servir com diverses vegades al començament del programa i durant tot el programa, que és el federalisme lleial. Al tanto. Federalisme per què? Perquè consideren que l'estat de les autonomies una miqueta més ampliat és federalisme. Bueno, venga, com vostè vulgui. Vale? Però sobretot lleial. I així, a mi, això és el que em fa por. Em fa por la paraula lleialtat, perquè lleialtat normalment vol dir seguir una idea, una persona, o bàsicament una idea d'una persona amb un punt de poca autocrítica. És a dir, quan tu ets lleial a una persona no acostumes a criticar-la. Quan tu ets lleial a un concepte, a una nació, no acostumes a criticar-lo, d'acord? I el PSC, el que diuen al seu programa tota l'estona és que volen un federalisme lleial. És a dir, bàsicament, i segons el meu punt de vista, és un estat de les autonomies una miqueta més ampliat. Miqueta, tampoc gaire. Com veiem el dels comuns, ja veureu que els comuns sí que viuen al país del planeta Piruleta i per ells sí que volen fer una revolució i un trencam amb moltes coses, però el PSC no. El PSC vol bàsicament ordre, vale? Lleialtat, això sí. Anem a fer una miqueta més d'obertura i anem a, per exemple, en el cas del finançament autonòmic, anem a estudiar el debat de la millora del model de finançament autonòmic, que és una miqueta, com dir, ja te llamaremos, vale? Jo ho he trobat bastant cutrongo, la veritat. Molt desenvolupat, però cutrongo. A veure què diu per aquí. Per cert, quan he entrat pensava que avui presentava el programa el Valderrama. Sí! Juanito Valderrama? No, Carlos Valderrama, gran jugador de futbol. Recordo el Cisco, encara estan amb el fullet? I la tercera via? Diu que en PSC, diu més tratites, que en PSC han tornat a treure el fullet del federalisme i el processisme i el federalisme com a forma de viure. Doncs sí, el PSC torna a treure el fullet del federalisme. Però és que aquest federalisme és un federalisme bastant light, vale? Per exemple, diuen, a nivell de participació de Catalunya en les institucions europees. Doncs diu que promouran que Catalunya i els municipis catalans puguin participar a les institucions europees. És a dir, faran per manera que ho puguin fer. No és en plan, no diu mai en plan de farem això. No, és estudiarem la manera de com això es pugui fer efectiu. Vale? Per exemple,
el tema Hisenda, el tema recaptació d'impostos. Volen crear una agència catalana de recaptació d'impostos, una agència catalana de tributs, d'acord? Que actuï amb lleialtat amb l'agència tributària espanyola. Que dius, vale, és a dir, el que vols és una sucursal de l'agència tributària amb un altre nom. És a dir, moltes de les coses que promouen o que volen fer són sucursals de coses que ja existeixen a Madrid, però amb un altre nom. No sé. Per exemple, fa poc, em sembla que va ser ahir, va haver una polèmica que el Salvador Illa va dir en un tuit que crearien l'Agència de Salut Pública de Catalunya. Si no fos perquè ja existeix. Vale. Jo suposo que deuen voler dir que l'Agència de Salut Pública de Catalunya serà l'Agència de Salut Pública Espanyola, delegació Catalunya. Vale? És a dir, vindria a ser una mena com de federalisme raroncio. Vale? Què més hi ha per aquí? Oliver Farga, una pregunta. Fan copiar-pegar els partits dels seus programes cada vegada que es presenten? A veure, fins on jo sé, alguns d'ells sí, fan copiar-pegar, vale? I de fet tu llegeixes el PSC i hi ha parts que dius és el programa de les europees. O sigui, el 10% primer, vale? Que és on t'expliquen quin és el model d'estat que volen i quin és el model, és a dir, com volen que Catalunya participi a Espanya i a les institucions europees, etc. Sembla bàsicament copiat dels programes de les generals i de les europees. Agafen 4 cosetes, canvien 4 paraules i ja està. Vull dir, no és pas gaire més el que pretenen, vale? Llavors anem a cosetes que sí que m'han cridat l'atenció. Una coseta que m'ha cridat molt l'atenció, que això també ho tenia el programa de Ciutadans. Resulta que, no sé si recordeu que hi ha una normativa catalana de posar, és la normativa dels cartells de les botigues, dels rètols de les botigues, d'acord? Va haver-hi molta polèmica perquè deia aquesta normativa que s'havien de fer en català i que si no estaven en català et multaven, vale? Jo, personalment, encara és hora que he de conèixer algun botiguer o algun propietari d'establiment que l'hagin multat per tenir el rètol en castellà, i n'he vist molts aquí a Sabadell. N'hi ha molts. Però és que a banda d'això, la normativa no diu que ho hagis de fer en català i que et multin per això. La normativa és una miqueta més laxa i el que diu és que el rètol ha d'estar com a mínim en català. Però no diu res més. Per exemple, seria perfectament legal el següent, un cartell enorme, o una paraula enorme, pescaderia, i al marge, diguem-ne, inferior dret, en petitet, allà el cos buit, per dir-ho així, peixateria. Doncs seria perfectament legal. I no contravindria aquesta norma i per tant no et podrien fer cap mena de multa. Però bé, òbviament els partits espanyolistes, Ciutadans al capdavant, van fer grans campanyes i molt agressives dient que a Catalunya hi havia una autèntica caça de bruixes i que molts botiguers estaven sent multats pel fet de que es retolaven en castellà. Bé, el cas és que el programa de Ciutadans el que diu és que aquesta norma la derogaran i el programa del PSC el que diu és que canviaran la norma i faran un canvi en positiu, per dir-ho així. És a dir, canviaran les multes per no retolar en català per incentius econòmics per fer-ho. És a dir, que passem de que tu hagis de pagar diners per unes suposades multes a rebre diners perquè fiquis els teus cartells en català. Bé, anem a veure què diu aquí el... Diu, va ser Tita 72, muntant entitats catalanes per poder endollar més gent però sent fidels a l'Estat, o sigui, sent inútils. Sí, replicar estructures estatals a Catalunya amb els mateixos funcionaments, bàsicament per col·locar amiguitos. Pitu Hype, resum, no canviem res, però fem més delegacions amb noms molonguis per poder tenir cadires i paguetes. Sí, clar, és que tingueu en compte que hi ha hagut molta gent, molta gent d'ajuntaments i del món municipal i del PSC que s'han quedat sense seients. I s'han de col·locar en algun lloc, que, ostres, que sou una colla d'insolidàries també vosaltres. Per favor. Els caricos haurien d'analitzar els programes amb els programets aquests per detectar plagis, com els que fan servir a la Unió d'alguns profes, i segur que surt un tant per cent molt alt comparant-ho amb programes d'altres anys. I tant. Sí. A veure, i sobretot quan a Catalunya hem tingut una època en què hem estat, diguem-ne,
elecció rere elecció rere elecció, els partits han tirat pel dret i han dit, escolta, anem a invertir en el que la gent veu que són les campanyes publicitàries, els mítings i els discursos. El programa és igual, anem copia-pega, anem copiant, anem col·locant alguna coseta. Per exemple, mira, l'altre dia la Mabel, ahir va ser, la Mabel em feia arribar un tuit en el que sortia un noi que ficava una gràfica amb totes les referències al coronavirus dels programes. Esquerra, Junts i no sé quin altre partit més, referència zero. A veure, zero. Junts sí, ho diu al començament. Pum. Coronavirus, hem de fer això, però tampoc és que no concreten res. És a dir, molts d'ells no han agafat un programa, diguem-ne, nou per a aquestes eleccions. No, han agafat el que ja tenien i vinga, pim-pam. Denuncia'ls, diu Roger. Home, no penso denunciar jo, la gent. Jaume Piqué, pluja de milions, que no arriben mai. Ai, sí, la pluja de milions, sí. També ho han dit, És curiós perquè han dit que de bona part del programa del PSC també es basa en la premissa de que volen desenvolupar fins al màxim l'estatut que hi ha ara mateix. Aquell estatut retallat i passat pel ribot que va fer el senyor Guerra, doncs aquell estatut és el que volen desenvolupar del tot. D'acord? Ara anem a propostes que sí que m'han fet. M'han encuriosit. Us en recordeu que jo tenia aquesta mania, aquesta afició per trobar referències a l'aranès en els programes electorals? Doncs bé, resulta que el PSC té una referència molt explícita. Allò de dir, no, és que treballarem perquè l'aranès, treballarem perquè... No. Desenvoluparem la llei tal de l'aranès a l'Aran. Punto. És a dir, són la cosa més legalista que us pugueu tirar a la cara. Hi ha una llei de desenvolupament de l'Aran. No s'està desenvolupant com toca. Per tant, què prometem nosaltres que es desenvoluparà? I ja està. Ja ho tenim fet. Pum. Vale? Tema immersió lingüística, tema educació, que m'he dit això també... El programa del PSC el que diu és que tots els nens catalans haurien de sortir del batxillerat sabent català, castellà i anglès. Anglès nivell C. O sigui, nivell C... C1, O sigui, no B2, en plan de... más o menos, no, nivell C1. Vale? No sé si es flipen molt o no, però bé. En qualsevol cas, aquesta és la seva proposta. Que comparteixen per ser molts partits com Ciutadans, vale? Què més tenim? El famós tema de la connexió de les criatures a internet, és a dir, ells també prometen que els nens catalans tindran tots o ordinador o tablet, però és que a més ells també prometen que tindran connexió. Ho diuen així, prometen tablet i connexió. No diuen com ni a on. És a dir, et portaran la connexió a casa, és a dir, tu ets un nen escolar i tens dret a demanar que la Generalitat et pagui una línia DSL, perquè soc un viejo, dic una línia d'internet, que t'arribi la fibra a casa, perquè, clar, òbviament, ells també han promès que la fibra arribarà a tota Catalunya, a tota, no només als municipis de més de 50 habitants, no. És a dir, tu pots estar vivint a Tor, 13 cases i 3 morts, i tindràs fibra. No sé com, però ho tindràs. Què més? Aquesta em fa molta gràcia. Jaume, aquesta va per tu, perquè ets el nostre home de Ponent. Volen reconvertir l'aeroport de Lleida del Guaire per convertir-lo en un aeroport de càrrega, de dipòsit i de pàrquing d'avions. És a dir, si ja, diguem-ne, tradicionalment es tenia Lleida com una terra ignota que bàsicament servia com... no sé, abocador de coses rares, doncs ara encara més. Volen que l'aeroport de Lleida sigui un pàrquing d'avions. Això sí, em promès que hi haurà més vols de Barcelona. Llavors, bon dia, Zolbax, què tal? Més cosetes. El tema aquest del federalisme que venen promulgant tota l'estona inclou, i atenció, una reforma constitucional per fer que Barcelona sigui la cocapital de l'Estat. Sí, és a dir, per fi Espanya serà com el Vallès Occidental i tindrà 2 capitals. Capital Madrid, capital Barcelona.
No sé com ho veieu això, jo la veritat ho veig com una miqueta un marrón, perquè és com que ja estem tornant a la idea de portar el Senat a Barcelona, que ja em diràs tu per què, però bé. També hi ha una reforma del Senat, volen reformar el Senat perquè sigui una cambra de representació territorial. I llavors, diu, bon dia Enric, ara escolta la Marta. Ei Marta, què tal? L'Òscar m'ha dit que anaves ben guarnit i m'he afanyat de passar-me, Sí, hoy voy de rubia, muy voy de rubia. Ja ho veuràs demà. Demà, Marta, si et connectes, cuidao, que toca maquillaje. Pere, bon dia, què tal? Jaume Piqué, ja ho és. Diu, pàrquing ja ho fa. I també és autoescola. Fa mesos que se'n fan les pràctiques de vol nocturnes. Ah, sí? Hòsties. Mare de Déu, senyor. Més cosetes. Seguint amb el tema de que el programa, com que és bastant gran, està tot com bastant desenvolupat. El PSC vol reformar la llei electoral i diu com ho farà. O sigui, com la vol reformar. I volen fer allò de que la meitat del Parlament s'escollirà de forma nacional i l'altra meitat s'escollirà amb circumscripcions electorals petites. D'acord? És a dir, que tu podràs escollir el teu diputat al Parlament de Catalunya, el teu. Allò que us vaig dir l'altre dia, el divendres, que era que amb una circumscripció petita s'escull una persona que és la que va directament a representar aquesta circumscripció al Parlament, doncs això és el que volen fer. Tolbax, aquí faig el programa avui, del PSC. Avui, socialistes. Reformar? Diu, però tenim llei electoral? No, no tenim llei electoral, perdó. És veritat, volen crear la llei electoral catalana, ¿vale? Perquè no en tenim. La té tothom excepte nosaltres, som així de cotrongos. Doncs això, volen crear aquesta llei electoral amb aquest nou sistema de tria dels diputats. Per això volen partir Catalunya en 7 regions electorals. No serien les províncies, serien regions una miqueta com les vegueries, d'acord? Us en recordeu allò de les vegueries que va voler tirar endavant en Maragall? Doncs ara volen fer vegueries electorals, perquè òbviament les diputacions seguirien existint, que hi ha molta gent del PSC que ha de viure de la menjadora de les diputacions i, per tant, el que volen fer és que les diputacions actuïn com a mitjanceres entre el món local i la Generalitat per gestionar subvencions, etc. Vale? Que, òbviament, han promès moltes subvencions, sobretot per la zona del cinturó, o sigui, de Barcelona i àrea metropolitana. Una altra cosa, també volen crear l'àrea metropolitana de Lleida. Ahí lo dejo. Àrea metropolitana de Lleida. Llavors, cosetes que també em toquen a mi personalment. Per fi sembla que volen desencallar el projecte de crear la Biblioteca de Barcelona. I us explico. Barcelona, amb tota la bestialitat de ciutat que és, no té una biblioteca central. Té moltes biblioteques, té un sistema de biblioteques molt bèstia, té moltes biblioteques a tots els barris, però no hi ha una biblioteca central a Barcelona. És una cosa que fa molts anys que porten reclamant-ho l'Ajuntament de Barcelona, no hi ha manera. De fet, el recinte del Born havia de ser la gran biblioteca de Barcelona, però com que van descobrir, doncs ja no ho poden fer servir. Doncs bé, el PSC es compromet a que ho tiri endavant, ¿vale? A banda de que, òbviament, vol fer com Ciutadans i unificar tot el sistema de lectura pública de Catalunya. Però el que passa és que el que no volen fer és destruir, diguem-ne, el sistema de la Diputació i fer-ho tot a la Generalitat, com vol fer Ciutadans, sinó que el que volen fer és que Diputació i Generalitat convisquin millor i que hi hagi un català unificat a tota Catalunya. Vale, no em sembla pas malament. Lo del Senat és una absurditat. Sí, bueno, és que és una tonteria. És una tonteria pensar que molta gent veurà calmades les seves aspiracions nacionals catalanes només pel fet de portar una institució espanyola a Barcelona. A veure, i a més una institució com el Senat, que dius, tu analitzes, diguem-ne, l'impacte mediàtic que puguin tenir les institucions espanyoles en l'últim any, i el Senat no estan de les 10 primeres, vull dir, abans de sortir al Tribunal Constitucional, el Congreso de los Diputados, fins i tot l'Assemblea de Madrid surt més que el Senat. La gent no sap què és el Senat, no sap per què funciona el Senat, no sap què és. Home, Pere Sabadell, ara em comences aquí. Gràcies pel follow. Ja som 153.
Diu, de què serveix portar uns elefants retirats? O elefants retirats o gent de segones o tercera fila, sabeu? Diu, i si els ministeris es queden allà? Clar, els ministeris han de quedar a Madrid, perquè si no, no té cap mena de sentit, home. És que si no, la capital d'Espanya és Madrid, i per tant, els ministeris han de ser a Madrid. Oliveta, m'acatxis, escoltant el programa del PSC m'havia oblidat de la llet que tenia dins el microones. Dios, tot l'interior enllatat. Que t'ha explotat la tassa, Titi? Mare de Déu, senyor, mare de Déu, senyor. Enric Pineda provocant accidents domèstics. Perdó. Aierson, bon dia, Aierson. Què tal? Tens el cafè ja? Jo xarrup. Doncs bé, com podeu veure, això vindria a ser una miqueta per sobre el programa del PSC. Ja us dic jo que me l'he hagut de llegir bastant en diagonal. Perquè, per exemple, hi ha tot com un 30% del programa està com molt centrat en polítiques econòmiques i és una lectura bastant feixuga, si no hi entens com jo, és molt feixuc. Em fa molta gràcia que el Partit Socialista de Catalunya es defineixi com un partit ecologista i feminista i les parts de feminisme i d'ecologia siguin més o menys un 3% del programa que apareix al final. És a dir, en plan que primer en totes les propostes econòmiques, de reactivació de l'economia, de fins i tot fer un programa d'incentiu per incentivar la indústria automobilística catalana i les polítiques, diguem-ne, feministes, per exemple, queden com bastant al final. Les propostes en l'àmbit social van molt en la línia de la resta de partits, incorporar, és a dir, fer que la gent no es quedi enrere, és a dir, un major suport a la gent gran, als nanos pobres, o amb risc d'exclusió social, a les persones que viuen soles. Això sí, el tema dels desnonaments sí també em va fer com molta gràcia perquè el que volien era que es creés una mena com de taula de diàleg entre els propietaris, les persones, els representants de les persones que viuen en els pisos ocupats per poder trobar solucions, però que en qualsevol cas l'ocupació no, ocupació caca, ocupació, si ocupes te enviamos a la policia, però després et sentem en una taula perquè puguis negociar, diguem-ne, a veure on te vols viure, no? Vull dir, allò del principi constitucional de que tothom té dret a un habitatge, ja sí, eso. La Constitució i la lleialtat a la Constitució va molt bé per a algunes coses, però no per unes altres, segons el PSC. Què més tenim aquí? Fem una carico, jajaja, Zoibax, faràs el de Vox? Què pot ser de crispetes? Doncs ho he comentat al començament. Alguacil, bon dia, Alguacil. Ho he comentat al començament. Zoibax. El programa de Vox el faré juntament amb el del PP divendres. I per què divendres? Perquè divendres vaig disfressat. Divendres, com que estem en ple Creastoltes, aquí ho diu, Creastoltes, doncs com que estem en ple Creastoltes, em disfressaré. I la meva disfressa anirà una miqueta en línia dels programes del PP i de Vox. Vaya palasso, doncs sí, vaya palasso, com que estem de Creastoltes i avui tocava cosetes al cap, doncs avui, pelocon. Recorda, Francisco, jo haig de dir que de moment l'únic programa electoral que ha arribat a casa i que té la certificació PFC és el de Ciutadans. Oh? Això és important. Això de la certificació PFC m'hauries d'explicar una miqueta, Racó, perquè ben bé no sé què vol dir. Ed Cavaller, buongiorno, Carnestoltes Ruls. Sí, buongiorno, Ed Cavaller. Salut, si tens cafè. Família Caricú, divendres potser no esmorzo, doncs, a veure si em senta malament. No sé, ho farem així una miqueta de cachondeito. Penseu una cosa, els programes del del PP i de Vox els faig junts perquè són tan curts que els he de fer junts. I perquè, òbviament, si no arribo a temps. És que no arribo a temps, és que demà faig el del PDeCAT, que són 150 pàgines més, és que és molt bèstia, Tot i que el PDeCAT el més divertit és rajar del vídeo electoral que van fer, que semblava extret d'una novel·la de TV3 dels anys 80. Sí, semblava Nissaga de poder, una cosa així. Diu, més petites, normalment els partits dels seus programes fan propostes que realment ja s'estan aplicant o ja estan establertes, però que no s'estan aplicant com s'hauria de fer, o que no s'estan aplicant del tot.
com per exemple el que dèiem de la llei de l'Aranès, o el que dèiem, per exemple, de la Biblioteca Pública de Barcelona, o el que dèiem de la reforma de la llei electoral, o de la creació de la llei electoral. Són coses que o bé porten molt de temps debatent i se'n van de, bueno, doncs prometem que aquest cop sí, aquest cop sí, aquest cop sí, però bé, la gent tampoc s'ho acaba de creure. Com que la gent tampoc s'ho llegeix, vull dir, penseu-vos-ho, vull dir, les campanyes electorals van a cop de míting, a cop de frase, vull dir, pum, pum, pum. Realment, les campanyes electorals van inventar Twitter abans que Twitter fos popular, perquè eren plan de missatges curts, molt directes, i que havien de calar en la població. Algo així, l'una cacada a l'àrea per divendres, em sembla bé. No va per aquí la cosa. Ja són, s'ha de llegir per criticar, s'ha de llegir per informar-se, s'ha de llegir per poder votar, i un cop votes, ja sí que pots criticar el que vulguis, perquè tens la moral de que, com que has participat, es pots criticar. Em recordo que us passa una web pfc.cat. Això ho haurem de mirar. Mira, fem una cosa, m'ho miro així amb una miqueta de calma i demà comentem. Per cert, demà, amics meus tots, tenim una doble cita per la nit. I és que podeu triar. És a dir, podem triar l'agenda, el Twitch en català. Per què? Entre què podem triar? Podem triar entre una proposta molt vinculada a les eleccions, que faré jo mateix, amb la Mabel, és a dir, la Mabel i jo. La Mabel i jo el dimarts al vespre ens posarem davant de les càmeres i davant de la tele a veure el debat electoral a TV3. I el comentarem, i farem unes risses, menjarem unes crispetes i farem una miqueta de comentari. Per tant, que us agrada a les 10 del vespre, en un torn, és a les 10 del vespre, que us agrada el tema electoral, que voleu veure com una parelleta estan intentant comentar un debat electoral i fer callar a la Baldofeta, i teniu ganes de passar una estona amb nosaltres, us esperem demà dimarts a les 10 del vespre, aquí, al meu canal de Twitch. Però, si el tema aquest electoral ja es comença a ratllar, si realment no teniu ganes de fer més, tenir encara més informació electoral, encara que sigui de salseo, doncs teniu l'oportunitat de passar-vos pel canal del meu amic Jordi Pi, hidrox_pi, que es despenja amb una entrevista així a dues bandes, diguem-ne, amb l'Arnau Tordera i en Red Peril, dos músics de categoria. Jo, la veritat, si no tingués el meu, jo els veuria amb ells perquè es promet, pot ser superguapo veure aquest duel de músics espectacular. Per tant, podeu triar. Que us mola més el tema electoral? Ens passeu a veure nosaltres. Que us mola més el tema músic? Doncs passeu a veure en Jordi Pi i de pas el saludo de part meva. Què més diu per aquí? Ed Cavaller, per què ningú parla del vot online? El temps que estem i encara estem posant paperetes i comptant a mà. Doncs el cas és que sí que hi ha un dels programes que he anat llegint, sí que n'hi ha un que ho diu. El de Junts per Catalunya proposa que la creació de la llei electoral catalana incorpori el vot electrònic. Vale? Per això és el que vaig explicar el divendres. Encara falta un temps perquè la tecnologia... És a dir, no, la tecnologia existeix. El que passa és que falta un temps perquè la gent s'acabi de convèncer que realment és fiable. I és molt divertit perquè realment considerem que el tema del vot no sabem si pot ser fiable, si tenim pot opinades... Però, per exemple, qualsevol de nosaltres compra per internet amb una targeta de crèdit i no té por de que li facin cosetes amb la targeta. Ja sé que els bancs tenen mecanismes per evitar això, doncs el cas és explicar que el vot electrònic també té mecanismes per evitar que les topinades no poden ser possibles. I a més, a banda d'això, seria bastant més ecològic, ja us ho dic ara. Sí, demà a la nit tots aquí veient el nostre debat particular. Sí, una miqueta sí. Mira, doncs... estarà guai que sigueu. Més setites, el cavaller es fa aquest sistema perquè és segur i entendible per qualsevol persona tingui el nivell cultural que tingui. Clar, això, òbviament, vull dir, la gent gran no els... El tema és que potser el tema no és substituir un sistema per l'altre, sinó que convisquin. És a dir, que jo pugui tenir l'oportunitat de triar. Que si vull triar anar al meu col·legi electoral perquè és diumenge i perquè vull aprofitar i a banda d'anar a votar vull anar a buscar el tortellet i vull anar a veure la mama, doncs mira, escolta, guai. Que soc un streamer i, hòstia, resulta que aquest diumenge tinc
pues una marató de Valorant i passo de ir a votar, pues cura't un momentet, pip-pap-pup, voto, ja ho tinc fet, ¿vale? I jo sigo con mis cositas. El tema no és substituir mètodes, és que hi hagi més opcions, menys segons el meu punt de vista. Heu vist que es podrà votar amb l'IDCAT, una web que faran per fer proves, que no valdrà per res, però que serà una prova pilot. Hòstia, doncs no ho sabia, m'apunto aquesta adreça, m'ho llegeixo, demà ho comentem una miqueta més de calma, ¿vale? Perquè és que ara són 55, família, i d'aquí a 5 minutets ja anirem a fer la nostra raid particular. Ed Cavaller, amb el que valen unes eleccions pagues una aplicació collonuda. Clar, si vols votar, si no, també, si no, l'aplicació. Clar, el tema és aquest, vull dir, que val molts diners, i tant que val molts diners. Només penseu que la llei electoral el que diu és que s'ha de garantir que durant tot el dia hi hagin prous paperetes de cada partit, ¿vale? Clar, això és molt divertit, perquè dius, tu podries comptar i dir, bueno, mira, per exemple, tal mesa electoral, la mesa electoral de Sant Jaume de Frontanyà, que són 15 votants, d'acord? Tècnicament només necessites 15 paperetes a cada partit, però et donen un tou així, ¿vale? Això és una despesa de diners brutal. Doncs no, o sigui que és una miqueta més racional, ¿vale? Fes una miqueta més petit, digues, escolta, els pobles són meses electorals amb tants votants, doncs uns tous així més petitets, ¿vale? Però no. S'ha de gastar diners en papers. Zolbax, IDCAT mòbil o IDCAT? Perquè no funcionen igual. No sé, caldrà llegir. Doncs apunteu-vos al link, ens ho llegim i demà ho comentem. Jo tinc la sensació que estic comentant els programes electorals una miqueta així a la balaga i vaig una miqueta saltant de temes. No sé si us entereu d'alguna cosa, si sabeu d'alguna cosa, o si bàsicament serveix perquè fem el cafè i ens passem aquí l'estoneta xerrant. Però bueno, mira, servei públic hago yo. A més, avui quedo molt malo, així com mis grenyes rúbies i mi barba morenica. En Roger diu IDCAT. IDCAT certificat, diuen DRBs 0811 gràcies pel follow. Llavors, caca. Va. Els ciutadans et dirien de que con el DNI electrónico seguro que se podría hacer. Jo me piqué, diu, el que flipo és que encara anem amb el paper i el vot presencial. En canvi, per pagar impostos ja es pot fer tot digitalment. Bueno, clar, és que nobleza, el dinero obliga, xaval. Tu fixa't que les facilitats te les posaran per fer les coses, les teves obligacions. Per pagar les que vulguis. Si tu has de pagar una multa, pots fer-ho de 56 maneres diferents. Ara, per reclamar els teus drets, hòstia, has d'anar a una web, a un horari específic, te'n manden número, llavors anar presencialment, esperar que et toqui, bla, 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 bla. Vull dir, els recursos es dediquen cap al que interessa. I el tema del vot, bueno, encara ho troben... Jo crec que el tema de votar encara es veu com una cosa tan cerimonial, tan solemne. Hi ha tot imagineu-vos, vull dir, tens molta gent dels partits molt distreta allà comptant vots, fent d'apoderats a les taules electorals i companyia, que, hosti, treure tot això serà complicat, Serà complicat. Jo crec que hauríem de començar amb proves de vot electrònic en pobles petits o amb espais reduïts, vale? A veure què tal funciona, i després tirar endavant o fer proves com el que diu aquest article, així en plan de proves sense cap mena de valor, vale? Diu, perquè molta gent passa a treure'l, clar. Jo m'ho piqué, perquè amb això sí que s'ha modernitzat i van ràpid, clar, òbviament. Diu, per l'IDCAT has d'anar a l'Ajuntament a certificar que ets tu qui fa el certificat. Sí, jo ho vaig haver de fer així. Vaig haver d'anar aquí. Jo sóc que tinc l'oficina de l'Ajuntament, la tinc molt a prop de casa. Llavors vaig anar un momentet, vaig dir, que vull el certificat digital. Vale, diu, em va dir, ¿eres tu? Jo dic, sí, soy yo. Vaig donar el meu DNI i llavors em van fer el certificat digital i va ser un momentet. A menys sol·licitar-lo va ser un momentet, vale? Però sí que és veritat que és un tràmit que és molt divertit perquè és un tràmit electrònic, però has d'anar presencialment a dir que ets tu. Clar, però també és el peix que es mossega la cua. Si vols un certificat per certificar que ets tu, però no el tens, com pots certificar que ets tu? Pensem-hi. Nosaltres vam treure l'IDCAT ara fa poc per demanar el vot per correu. I va anar bé, oi, Òscar? O Marta? No sé qui dels dos sou. Suposo que veuen aquí al despatx, no? Oliveta, les entitats en temps de pandèmia ja estan fent els vots telemàtics en les renovacions de juntes. Sí, per exemple, jo estic a l'Associació Catalana d'Esperanto
i la propera reunió de la Junta Directiva, que ha de confirmar la renovació dels càrrecs i companyia, la farem via Zoom. Som així. Sóc l'Òscar, Vale. Doncs sí. En temps de pandèmia la gent s'ha anat modernitzant. Bueno, perquè és el que tocava, nobleza obliga, ja us ho dic ara. Bona família, són les 9 del matí. No sé si en Jaume ja està preparat amb lo seu directe. A veure. Anem a veure. Tiquití. Trec un moment al xat. A veure. Vols fer el favor de carregar? Tiquití. Javi Williams. Jo diria que encara no. Encara no està connectadet el senyor Jaume. Si no ja m'ho haguessin dit, suposo que ja m'ho haguessin dit els meus col·laboradors d'aquí que sempre estan allà a la guai. M'he entès com es diu això de a la white o a la guai. Mentre Esperanto, això de la Viquipèdia està molt buscat. Sí, ara caldria tenir temps per tenir una miqueta de ganes d'editar coses a la wiki o afegir referències amb la famosa campanya aquesta de One Lib, One Ref, vale? Un bibliotecari una referència, però sí, molaria el seu. A la guai. Ja està tocant. Ja està tocant? Doncs, família, us sembla bé que ens anem a veure en Jaume com li foten les paquetes? A veure, anem aquí a controlar, si ja el tenim aquí. Per tant, anem a fer el nostre particular viatge a Ponent, que ja el tenim aquí, a veure. Bueno, nois, espero que us hagi agradat la transmissió d'avui, que hagueu, no sé, descobert una miqueta com és el programa del PSC, que tampoc és que sigui una gran meravella. I ens veiem demà amb una sessió especial en la que em dedicaré a analitzar el programa de el PDeCAT mentre em maquillo. D'acord? Doncs sapa-li. Anem a iniciar la raid. Moltes gràcies, Oliveta. Gràcies, Nunzor. Aloha, Raquel Blossom. Raquel Blossom està de l'altre lado. Ai. Pues venga, iniciar raid ahora. Adeu.